Estem així en la segona part del Madrigol, que comencem, com sempre, en el racó de l'estadística del nostre company Santi Vila, que avui ens parlarà dels enfrontaments amb la Real Societat, que també són ja un xicotet clàssic de la Lliga Espanyola. Capçalera i comencem. Vale, pues Santi, tot teu. Pues com bé has dit tu, és un clàssic de la primera divisió, exceptuant les tres temporades que va estar el conjunt de la Real Societat, que va vindre a la Ciutat Esportiva, a jugar tres temporades, no?, contra el filial del Villarreal, que va estar, com sabeu, tres temporades consecutives en la segona divisió A, i després va tornar a pujar. Els enfrontaments, pues, en aquestes 15 temporades que ha estat el Villarreal en primera, i que esperem que siguin, ja no celebrem ningú ascens més, no?, 11 enfrontaments en primera divisió i el balanç és clarament favorable al Villarreal. Això, de moment, estadísticament, ens invita a l'optimisme, perquè han guanyat 5 vegades en Anoeta abans a Atocha, no? Sí. 5 vegades, en resultats que després ho direm verdaderament amplis, més d'1, 4 empats i només 2 derrotes. La més recent, la victòria, que ens va valdre, com dient abans el micròfon tancat, el dret de jugar en Europa aquesta temporada, va ser en l'última jornada de la temporada passada, que pràcticament ho tenia tot a favor la Real Societat, per a ser sisè, i nosaltres vam guanyar 1-2 en gols de Giovanni Lluche, i ens va donar pel gol averatge al nostre favor, perquè recordeu que vam guanyar 5-1 en casa, en la primera volta, ens van treure l'espineta de l'eliminació de la Copa del Rei i ens van classificar. Resultats, com ha dit, per a tots els gustos, i especialment jo recordo un 0-4 la temporada 2004-2005, la temporada que vam lograr per primera vegada jugar a la Lliga de Campions, en 2 gols de Forlán, de Riquelme i José Mari. També recordo un altre resultat de 1-3, en 2 de Guaire i de Riquelme la temporada 2005-2006, i uns empats, i efectivament el primer duel que vam tindre en primera divisió va ser la temporada 98-99, dels pocs partits que vam puntuar en la segona volta, en canvi la Real Societat van empatar a 1, no? És a dir, que a priori, repetisc, les estadístiques ens donen com a favorit. El que passa és que la Real Societat, que és un equip molt irregular, un equip que, com sabeu tots i els nostres televidents, va canviar abans d'acabar la primera volta d'entrenador, va canviar a Arrasate per David Moyes, este escocès, no?, que venia d'entrenar a un equip a visitar el Villarreal Madrigal quan era entrenador de l'Everton inglès, no? Després va estar en el Manchester. I el United també. Efectivament. Doncs pareix ser que pareixia que havia remuntat el vol, però no ha passat mai de mitja taula més cap a baix. Encara que els resultats eren noet, antes un dia comentava en Raül així en el micròfon tancat, jo digués que no vaig a dir que per lògica anem a perdre, però, senyores, que la Real Societat és el coco dels primers de la Lliga. Ha guanyat a tots els equipos. Ha guanyat el Real Madrid 4-2, recordeu. Ha guanyat el Barcelona. Ha guanyat el Atlético de Madrid. Ha guanyat el Sevilla. I només ha empatat un, que ha sigut el València. És a dir, que els de dalt els ha guanyat una miqueta de respecte. Una miqueta de respecte a la Real Societat, que és un equip que, per lo menos, quan un equipo és dels primers, li ha guanyat. Encara que després ha perdut contra equips teòricament inferiors. Repetís que és un partit que el Villarreal, ojalà trenqui aquesta mala ratxa que tots així han coincidit de 8 jornades consecutives entre Europa League i Lliga i 6 en Lliga sense guanyar, i esperem que en aquestes 6 jornades que resten canvien la dinàmica. Doncs esperem que pràcticament aconseguir, si no podem aplegar ja, que és molt difícil als 70 punts, jo quasi que em conformaria, ara que en tenim 52, a plegar a 60, que seria una bona puntuació. Molt bé. Bé, doncs això, anem a posar les imatges del partit de la primera volta del Villarreal Real Societat. I recordar que aquesta mateixa nit la Real Societat ha perdut el seu partit davant de l'Elx 1-0. Per tant, visitarem una Real Societat que ve de perdre, també de terres valencianes, en aquest cas. L'Elx, que des que el vam visitar nosaltres i vam empatar allí, pareix que se van animant, i mira, ja estan quasi 5 de la zona baixa. Un gran partit la primera volta, eh? Sí, home, 4-0, un dels millors partits de la temporada, evidentment. Quan vingui en porta, veus? Ahir mos entraven quasi totes. Bueno, repetim allí, que ens demanarà. Ahir ja veurem, veurem. Hem de donar molta por a este partit, perquè la Real Societat és un equip molt irregular i
Ah, pues también le fallé, ¿eh? También le fallé. Imagina que pugui dar 8 de 0. Que pugui dar 8 de 0. Això sí que és una ocasió clara, eh? Sí, sí, sí. Això sí que és una ocasió clara, eh? Claríssim. Això, però que... Ei, Bruno. Ai, ai. Bruno, ai, mira, el que deia Raül, Bruno. Com es tirava. Això és també el que comptabilitza Marcelino. A veure, això és una ocasió de gol. Això no, però bueno... Ja has tingut 2 ocasions de gol. Sí, sí, sí. És el que diu Raül. Home, esta sí que es pot comptabilitzar. Però... Que no ha marcat, no? Doncs van ser 4, però veieu que vam poder ser molts més, eh? I això també ha tingut el seu perill. Bueno, la veritat és que esperem que efectivament el Villarreal trenqui sa mala ratxa. 8 partits sense guanyar, 6 en Lliga, és una cosa que no mos té aviats el club groguet. No mos té gens aviat aquesta temporada en la que, bueno, en la primera volta vam ser... ja no l'equip revelació, perquè és que ni aquest mèrit ens donen ja, perquè ja s'espera de nosaltres que tinguem unes bones actuacions. El primer gol se'l fa el porter. Se'l fa el porter del primer gol. Sí, que estem a l'encert. Se'l fa el porter tots els gols. El primer gol ve de... No, ve de falta de Bruno. Ve de falta de Bruno, que pega al travesser i després rebota al porter. Però ja podíem anar 3-0 ja, eh? Però estàvem 0-0 com el diumenge. Ahí està. Ahí està. Això és el que no tenim ara, veus? Això és el que no tenim ara. Això és el que no tenim ara. Això és el que ens falta. Ese tipo de... Y que en vez de una vegada sobre el marcador, ya la resta de gols... Ahora ven entonces aquí. Pero es que el Córdoba ya lo sabemos, si le han marcado el primer gol, están necesitados de punts, se tiren avant y entonces tú comences a entrar-los en un colador, pues 3-0. Pero mira, la primera pase, te has donat compte, el Bruno ha fet un pase interior a Uche que l'ha deixat a soles davant del porter. Que ara no tenim a ningú que faci això, i se nota, que és el que tu estàs dient del centre del camp. El poste de camí. Ojo, eh? 2 pals també, no? Com ahir. Si no arriba a ser per la falta se li va un pam cap a dalt, encara estaríem 0-0. Però el millor està per vindre, encara. Espereu-vos. És el que hem viscut aquesta setmana. Que és un càlcul d'ahir, eh? Ahir mos entén... Si el millor està per vindre, encara. Jo no n'ha comptat ninguna de la Real Societat. Va ser així, no? Sí, sí, no ha resultat res. Veus, 2-0. Ahir 2. Que ahir també entra el pal. Pal igual. Igual que de Bruno. Altres temps. I ara és el que us he contat abans. Ara trau a Moy. El primer canvi és Moy. I és Moy i revoluciona el partit. També li fa falta poca revolució, ja. Ja, però hi ha que guanyar. Este no és un equip del muntó, és un equip que la temporada anterior havia... Veus? Havia jugat. Va, veureu. Que és el que jo esperava d'ell el diumenge. No, però Moy no està bé. Havia jugat la prèvia del Champions. Mira, així ve el primer d'ell. Mira, veus, mira. Mira on ha llevat la pilota. Ara compte. I això havia tot, no? Ara compte. Mira, mira. L'has vist? Va ser un golaç. L'has vist? Moy, Moy. Això és el millor gols del Villarreal d'este any. Sí, sí. Perquè el pas en diagonal que li fa Moy a Xerisep. I la devolució de Xerisep. Però mira, mira. Que me dius tu d'aquesta devolució al primer toc. I al peu. Sí, al peu. I al peu. I l'altre remata tal com li ve. Veus com no hi havia defenses que arribara? Ahir no hi havia ningú defensa que arribara. Que és la diferència que estem dient. Ara amb un altre, sí, amb un altre. També de Moy? Sí, sí, també. Mira, que hi ha angulació. Però això no estem... Claro, és que això no... El diumenge l'un recurs que n'hi havia era balons ja a Xevitxer i a veure si arribes a... Ah, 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 tens tot l'equip avant i pots triar jugar i pots fer un pas en profunditat. No sol és que és mig del cap, és que l'equip no està pres. Això dice, a este equipo no us l'han canviado, no? Sí, totalment. Llavors el partit d'ahir, el mateix els jugadors, eh? Els laterals com entren, ara compte. Ahí estava el equip. I davant un equip teòricament superior al d'ahir. Home, ja te digo. Sí, sí. Tot, home, s'ajuda tot. És que tots els equips són superiors als d'ahir. Al d'ahir, també, però que diem per la cosa. Sí, sí, sí. Sobre el paper, sí. Sobre el paper, sobre el paper. Bueno, i tenint en compte que rentabilitats passades no asseguren rentabilitats futures... Segundes partes d'unes rebudes. Què farem, porra, contra la Real Societat? Sí, doncs mira, te dic, 2-1 i anota Gio, Uche i Prieto. Guanyem 1-2, 1-2, 1-2. Però has dit 2 gols. I he dit, sí, Prieto... Gio marca, Gio... Gio no, doncs doblete de Uche.
1-2, vinga, va, anem a picar-li un poc de moral a l'inventor. 1-2, Santi. 2-1. Juanvi. 0-2. És poc optimista, Santi, no? Ala, ja està. Bueno, pues esto será dissabte a les 10 de la nit, dissabte que ve. Ara pues ja només juguem un partit a la setmana, a lo millor per això estan tan fluixetxes. No sé, no, bueno, estaven a viatjar ningú, allò de, ningú se te queda de jugar bolsillo, dos a la setmana. En obert. Muy bien, Javier, volia jo que parlara d'un tema del que ell també volia parlar i te donen la paraula i tu mismo. Sí, bueno, referent a que, com molta gent sabrà, el dissabte se va jugar un partit molt crucial per als interessos del Vila-Real Club Futbol, les categories inferiors, com els juvenils. En principi, el club se va ficar en contacte amb nosaltres perquè nosaltres fórem més encarregats de retransmitir el partit, ja que també tenien cobertura en València i podien donar també a través de repetidor en Alacant i en diversos llocs d'Alacant. I bueno, se va quedar tot d'acord en què se faria així i tal, i la sorpresa d'esta casa és que de colp ens enterem de que el partit li ho donen a TV Castelló en exclusiva. En lo qual, pues bueno, me pareix un proceder molt lamentable del Vila-Real, tenint en compte de que esta casa era en fer retransmitir els partits del Villarreal des de quan estava en tercera divisió. I a més a més, jo crec que el Villarreal Club de Futbol no ha obrat de bona manera quan en principi ens l'havia oferit a nosaltres i sense tindre en compte de que bueno, el club que està jugant era un club que és del poble, és el Villarreal Club de Futbol, que esta casa va néixer en Vila-Real i que crec que ens mereixíem a molta més poder retransmitir el partit nosaltres que TV Castelló. Bueno, pues queda dit i a qui corresponga pues que agafi el guant. Bueno, pues anem a deixar-ho així, esperem que el pròxim dilluns puguem cantar una victòria, per què no, del Vila-Real, com deia Santi Vila. Els precedents han sigut prou bons quan hem visitat Sant Sebastià. Així és que Juanvi, Santiago, Alejandro, Javier, Miguel, Raúl, ho deixem per així. Gràcies a tots vosaltres per estar ahí, per la vostra complicitat, i vos esperem així el pròxim dilluns en Madrigol, en TV4. Fins entonces, adeu.